Els jocs i les veus dels infants tornen a les tardes de l'Escola del Mar. El silenci imposat per l'aturada de les extraescolars ha durat aquí només una setmana i els alumnes que es van quedar sense esport, que en feien dins o fora de l'escola, tornen a l'activitat física. Són temps d'adaptació forçosa i aquí s'han organitzat per afrontar en temps rècord un problema que afecta nens i famílies, però també empreses de lleure i entitats esportives. Joan Carles, tu ets pare de l'escola i t'has encarregat d'organitzar aquesta oferta d'extraescolars. Com ha passat en moltes escoles, hi havia un problema, que és que els grups de les activitats no coincidien amb els grups bombolla de classe i, per tant, no s'hi podien fer. Com s'ha resolt això ara? El primer pas, reestructurem i fem grups bombolla. I aprofitem tots els espais de l'escola. Parlar amb les empreses que ens oferien els serveis, estructurar una nova tipus d'activitat. Sí, abans s'hi feia judo, s'hi feia patinatge. Ara què s'hi fa en aquest Covid Sport, no? que li heu donat aquest nom? Activitat física variada, amb molts elements. Els nens gairebé és sorpresa el que es trobaran. Vinga, corre! Jo crec que per tota la societat es veu clarament que no podem estar amb els nens sense fer una activitat física. La il·lusió que veus als ulls, no? Perquè estan a casa, perquè nosaltres treballem molt perquè l'escola sigui casa, sigui un espai segur i protegit, i a més estan fent esport. Vinga, mira, Tarragán, vinga, Alba, et converteixes en ús. Martina, tu feies extraescolars a l'escola, quines feies? Patinatge, cinema i música. Avui em toca futbol i trobo que està molt ben pensat. Jo feia bàsquet al Martinenc, allà, i feia 3 dies de bàsquet. Què vas pensar quan et van dir ara no pots seguir fent bàsquet? Pues una mica rotllo. La setmana passada vaig estar a casa. Hi ha diferents conseqüències, no? Una sobre els nens, però n'hi ha d'altres, no? Sobre les empreses, sobre els treballadors. Tenir aturats els monitors, tenir sense moviment econòmic a les empreses i, a més, tenir a les famílies amb problemes de conciliació horària, era un problema. Teníem dues alternatives. Una és no fer res i l'altra era moure'ns de manera superaccelerada. Vam decidir fer això. Adrià, tu en condicions normal ets el monitor de judo, de l'extraescolar de judo. Com t'has hagut d'adaptar? Hem hagut de preparar jocs diferents que feien habitualment i estem utilitzant, per exemple, ara el material habitual del judo, que són els tatamis, tenen una altra funció avui. Nosaltres treballàvem en 15 escoles, eren prop de 500 nens i ara mateix s'havien aturat tots menys dues. Per nosaltres, com a professionals, és una bombolla d'oxigen. Quan hem de parar, doncs, habitualment, o vas a l'ERTO, o no treballes, o no tens facturació, i això és una possibilitat també de les empreses de mantenir un flux a dintre dels ingressos. La proposta ha interessat a les famílies. Quina rebuda ha tingut? Un 60% dels nens de l'escola s'han apuntat a Covid Sport. Un 25% dels nens que s'han apuntat són nens que no estaven fent extraescolars. I tots els grups bombolles, venen un dia o dos a la setmana. Què suposava per tu que s'aturessin les extraescolars? Un problema de conciliació, bàsicament. Clar, si estem treballant i és molt difícil, a més no podem fer servir els avis, no?, que era el suport que teníem en molts casos. Demostra que amb una mica d'esforç i mirant bé les normes i la situació i els espais i els recursos que tens, si els adaptes bé, pots trobar solucions que no siguin sempre la negació per la negació. És un model que es pot reproduir, creus? Es pot reproduir tan bé, que ja hi ha escoles que s'han adreçat a nosaltres demanant-nos com hem muntat l'experiència, però la veritat és que li desitgem una vida molt curta, no? Perquè això voldrà dir que les instal·lacions esportives tornen a estar obertes i que Covid Sport haurà quedat com una anècdota molt interessant, molt positiva, a reflexionar i, en tot cas, amb un esquema ja fet per si ens hem de trobar, que ojalà no sigui així, en el futur.